Hola, què tal? Molt bona tarda. La Diputació de Barcelona posa en marxa un pla de xoc de 30 milions d'euros per fomentar l'ocupació. Les dues comarques més beneficiades d'aquestes mesures seran el Baix Llobregat i el Vallès Occidental, on hi ha les xifres d'atur més importants. Es calcula que rebran ajut unes 5.000 persones en risc d'exclusió social. Us ho expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor va atendre 6.615 consultes, la majoria sobre telefonia, internet i la llum. Dilluns comença la Setmana del Consum amb diverses activitats. L'alcalde ha rebut els germans Illan, afectats per una malaltia que minva el control motriu. Participaran a la Marató de Barcelona amb l'ajuda d'atletes voluntaris per donar visibilitat a aquesta malaltia i recaptar fons. El Terrassa Futbol Club només li val la victòria en l'estrena de Toni Rodríguez a l'Olímpic. S'enfronta aquest diumenge a la Unió Esportiva Figueres, que ve de golejar el gran llest. La de xoc de la Diputació de Barcelona per lluitar contra l'atur. Les comarques amb més persones sense feina, Baix Llobregat i Vallès Occidental, seran les que rebran més ajuts. Es donaran diners per als ajuntaments que facin plans d'ocupació per un costat i per l'altre per ocupar persones en risc d'exclusió social. Els primers mesos el cost per a les empreses serà molt baix. Tot i que els experts diuen que l'activitat econòmica repunta, les xifres de l'atur són massa elevades. Per aquest motiu, la Diputació de Barcelona posa en marxa un pla de xoc per fomentar l'ocupació dotat amb 30 milions d'euros, que pot ajudar unes 5.000 persones aturades de llarga durada o en risc d'exclusió social a trobar una feina. De fet, per poder-ho dir clarament, les dues comarques més beneficiades d'aquest pla de 30 milions d'euros són el Baix Llobregat i el Vallès Occidental, on tenim les xifres d'atur més, més importants. Els 30 milions d'euros es distribuiran en dues línies. D'una banda, 7 milions i mig perquè els ajuntaments facin plans de formació o fomentin l'ocupació. D'altra banda, 22 milions i mig més per ocupar persones en risc d'exclusió social. Per fer-ho, els ajuntaments signaran convenis amb empreses locals per estalviar-los al màxim les despeses de contractació. La Diputació recomana que siguin acompanyaments de 6 mesos i que cobrin 1.000 euros euros. Li facilita el finançament de la contractació a l'empresa. Quin és l'objectiu? Que aquests primers tres mesos, aquests primers sis mesos, l'empresa pugui entrar en contacte amb el treballador sense gairebé cost i després l'empresa es faci càrrec, per tant, de continuar aquesta relació laboral. Que el que busquem no és que aquella persona tingui feina durant sis mesos i prou, sinó que aquella persona pugui tenir una continuïtat en el mercat de treball eh, de cara al futur. Anunciat que l'any vinent la diputació atorgarà una altra partida també de 30 milions d'euros per fomentar l'ocupació als municipis. La majoria de consultes a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor són sobre telefonia, internet o la llum. Aquest servei va atendre un centenar de consultes menys l'any passat en relació al 2014. Dilluns comença la setmana del consum amb diverses activitats. L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor va atendre 6.615 consultes el 2015, un centenar menys que l'any anterior. La meitat es van fer presencialment i una bona part per telèfon. Les consultes per internet van representar només un 2,6% del total. 6 de cada 10 consultes feien referència al sector serveis, sobretot en factures de llum i telefonia mòbil. En els darrers 4 anys, les consultes s'han mantingut més o menys estables entre les 6.500 i les 7.000 anuals, excepte el 2013, amb gairebé 9.000. Va ser l'any de les participacions preferents i el deu de subordinat. Pel que fa a la Junta Arbitral de Consum, l'oficina va rebre l'any passat 1.112 sol·licituds d'arbitratge. La telefonia mòbil, sobretot, però també la fixa i internet, representen la meitat de les sol·licituds. Al darrere, els contractes de llum i gas. La majoria de sol·licituds d'arbitratge, un 80%, es van resoldre amb una mediació i només 35 amb arbitratges pròpiament. De mitjana, 6 de cada 10 es van resoldre a favor del consumidor. Encara que hi ha el tercer sector que apareix és el comerç, el comerç eh, de proximitat és el que menys conflictes ens dona, perquè encara que hi hagi un conflicte, doncs el comerç ho soluciona amb el seu client o la seva clienta i no hi ha problema. Però les grans empreses són les que tenen més, més, més conflictivitat amb, amb, aquest, amb aquest aspecte, no? I a través del decret de mediació, doncs, estan obligats a durant un període de 30 dies mirar d'arribar a l'acord, eh? I a través nostra, que, que fem la mediació, doncs és el que intentem, posar les parts d'acord i que el conflicte se solucioni. Dilluns que ve comença la Setmana del Consum amb diverses activitats. Un concurs diari al programa Primera Hora de la Ràdio Municipal i un taller de consum responsable dimarts a l'Escola Fàtima i dijous a l'Escola La Llar. I divendres a la tarda, alumnes de 6è de tres escoles a la ciutat faran una gimcana del consum als comerços del centre. Els premis als guanyadors es donaran a la cluenda de la Setmana del Consum a la plaça Vella. Demanen que l'Ajuntament tingui capacitat sancionadora a Parc Vallès. L'associació Prou Barreres critica l'anonació d'una sanció a un conductor que va estacionar indegudament a una plaça per a discapacitats en aquest recinte. El problema rau en què la policia municipal no té potestat per fer-ho en un lloc privat, com és el pàrquing de Parc Vallès. Fa un any a Parc Vallès, un conductor sense el distintiu necessari va aparcar en una plaça reservada per a persones amb mobilitat reduïda. Feta la denúncia, l'Ajuntament el va multar amb 200 euros. El conductor advocat de professió va recórrer a la sanció i el jutge finalment l'ha revocat. Tot i l'acció moralment reprobable, l'Ajuntament no té capacitat sancionadora en un espai privat com és l'aparcament de Parc Vallès. Aquest cas, publicat fa uns dies al diari de Terrassa, ha despertat la indignació de l'associació Prou Barreres, que veu com aquestes places sovint no es respecten, també altres centres comercials, aprofitant un buit legal. En aquesta queixa, però barreres ha tingut el recolzament de Parc Vallès, la Síndica Municipal de Greuges i l'Ajuntament. S'està treballant a nivell de l'Ajuntament per aviam com podem intentar solucionar aquest buit legal, aviam quines solucions podem trobar perquè el més aviat possible la Núria tingui aquestes eines de quan hi ha algun incívic arriba aquí, d'aviam com se'l recondueix, aviam com se'l sanciona perquè malauradament moltes persones no tenen consciència i si no se'ls toca la butxaca no tindran mai més consciència. Miro molt el tema legal, però la síndica fa servir una altra cosa, que és la justícia social i el bé comú. I per això estic en aquesta taula, perquè s'ha complert la llei, però no s'ha fet justícia. Parc Vallès, per la seva banda, diu que sempre està vigilant perquè es respectin les places per discapacitats. Els empleats de seguretat del recinte, però, només poden tenir un efecte dissuasori però ens trobem, amb, amb arrel d'aquesta sentència, amb un buit legal. I aquest buit legal ens treu les eines. Seguirem fent tot l'esforç que, que, que tinguem a la nostra mà per fer complir eh, aquesta norma, però per descomptat que necessitem eines per poder-ho fer. Que l'Ajuntament tingui potestat sancionadora en aparcaments públics, però de titularitat privada, com per Vallès, depèn d'un canvi legislatiu que hauria d'arribar o des de la Generalitat o des del Govern central. Des d'avui fins dilluns, el carrer Ramon Llull estarà tallat al trànsit entre el carrer de Bat i la carretera de Martorell. Els talls seran només al matí, des d'un quart de deu fins a les dues. El motiu? Les obres de reparació d'un col·lector. Com a recorregut alternatiu, el trànsit es desviarà per la carretera de Martorell, l'avinguda d'Àngel Sallent i el carrer de Bat. Es preveu que a dimarts el carrer Ramon Llull recuperi tota la normalitat. Mentre durin les obres, es garantirà l'accés als garatges dels veïns. En el marc dels actes de celebració del Dia Internacional de la Dona, el PSC de Terrassa ha organitzat una conferència per parlar de la situació de les dones al continent africà. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla, ha explicat les seves vivències personals en països com Burkina Faso o Níger, on la dona africana és el motor de la societat. Dins dels actes de celebració del Dia Internacional de la Dona, el grup municipal del PSC ha organitzat una conferència per parlar de la situació de les dones al continent africà. La regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla, ha dut a terme la ponència narrant les seves vivències personals en països com Burkina Faso, Níger o Mali. L'acte ha estat presentat per Sofia Mocles, representant del PSC al Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional, que ha aprofitat per demanar més igualtat entre gèneres tant a l'Àfrica com a casa nostra. Mostrar que si la, que si la problemàtica al món occidental ja és greu, imaginem-nos a un món africà on és molt més difícil l'evolució i el desenvolupament íntegre de la dona. A través d'un projecte de cooperació de la Fundació Alba, Maruja Rambla va desenvolupar tasques humanitàries a Burkina Faso. L'objectiu, la prevenció de la sida a través de la formació i la inserció laboral de les dones. I vam pensar és de, de formar-les amb un ofici, i a l'ofici de costura i un cop més es demostra que una dona a l'Àfrica amb una màquina de cosir i un títol homologat es pot salvar ella i tota la seva família. Ajudada per un suport audiovisual amb fotografies de les seves experiències, la regidora de Solidaritat ha narrat com es va construir el Centre Alba per la promoció de la dona, instal·lacions on s'hi ubica una escola de costura per donar formació a les dones del país africà. El Museu Tèxtil ha restaurat tres tapissos de la Fundació Muñoz Ramonet. S'han fet un treball de documentació prèvia i de l'estat de conservació de les peces. També s'han analitzat les fibres, els tins, i s'ha començat l'aspiració superficial i la neteja per immersió. Un equip de cinc persones treballa des del passat mes de gener al Museu Tèxtil en la restauració de tres tapissos de la Fundació Muñoz Ramonet. Dos d'ells daten del segle XVII i un del XVI. Al Palauet barceloní d'on provenen se'ls va fer prèviament un tractament preventiu. Després de despenjar-los, van treure els folres i els sistemes de subjecció. Un cop a Terrassa, sota la coordinació d'Elisabet de Cerdà, L'equip format per Eva Camí, Cristina Balaguer, Sandra Vilchez i Rosa Flor Rodríguez ha fet un treball de documentació prèvia i de l'estat de conservació de les peces. També ha analitzat les fibres, ha fet un test de solubilitat de tins i ha començat l'aspiració superficial i la neteja per immersió. Primer es fa la neteja, perquè fins que no neteges no pots començar a consolidar ni a fixar, és a dir, a cosir, no? seria ja el tractament més de costura. Un cop net i sec, amb els tractaments de costura es fixen el que són els talls, els strips, els relés oberts, que són les unions dels dos colors que tenen els tapissos, i es posa un nou folre, que és el que protegeix el, el, que seria el tapís o la peça de la paret o del suport que es posi del darrere. Malgrat tot el treball previ, les restauradores i conservadores s'han trobat amb alguna sorpresa quan han començat a treballar. Dos dels tapissos, els dos del segle XVII, l'eliminar el, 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 el folre més, ex, més extern, ens hem trobat amb un segon folre, que en aquest cas era com un teixit d'intervenció, d'alguna intervenció anterior. Sobre aquest teixit s'havien fet totes les intervencions, els recosits, els reteixits, tot, i resulta que és un teixit que, que, es fa, que és pols, que se'ns desfà a les mans i l'hem de retirar al màxim per poder procedir a la neteja en el bany. L'equip de professionals que treballa en la restauració dels tres tapissos de la Fundació Muñoz Ramonet necessitarà encara un parell de mesos per acabar les tasques. Després guardarà les peces en custòdia a les instal·lacions del Museu Tèxtil. La Unió Excursionista de Sabadell engega una campanya per recaptar diners a través de Barcami i finançar una nova taula d'orientació a la Mola. La peça principal reproduirà la vista que es veu des del cim amb indicacions de noms i alçària de pobles i muntanyes. El món excursionista no es dona per vençut i tira endavant el projecte d'una nova taula d'orientació a la Mola. Serà la tercera després que l'anterior, instal·lada el 2009 per la Caixa Sabadell, patís tres atacs vandàlics que la van deixar destrossada. La primera es va instal·lar el 1960 i s'hi va estar gairebé 50 anys. La Unió Excursionista de Sabadell ja té el projecte en marxa amb un pressupost que ronda els 20.000 euros. L'entitat ha obert una campanya de micromecenatge a la plataforma Bercami. Per tirar endavant el projecte, cal un mínim de 8.153 euros que s'han de recollir fins al 10 d'abril. En els 10 dies que porta la campanya, un centenar de mecenes ja han compromès 4.600 euros, els que s'han de sumar als 700 en aportacions directes a la seu de la Unió Excursionista de Sabadell. El projecte s'ha presentat al Centre Excursionista de Terrassa, que també recollirà les aportacions a les persones poc familiaritzades amb internet, especialment la gent gran. La Unió Excursionista de Sabadell ha tingut la idea de, de fer aquesta tercera taula, però pretenem que sigui una taula que sigui participada i se la sentin saber tots els excursionistes del Vallès. No hem anat a les administracions, diputació, ajuntaments, a demanar-los diners, perquè considerem que és una cosa que hem de ser els propis excursionistes, que ens l'hem de fer nostra i l'hem de finançar nosaltres. Els 8.153 euros mínims serviran per finançar la peça principal que reprodueix la vista que es veu des de la mola amb indicacions de noms i alçària de pobles i muntanyes. Si s'arriba als 13.000 euros, es completarà la taula amb el peu que la subjectarà i un revestiment per una major durabilitat. I si es superen els 18.000 euros, es cobriran també els treballs i altres despeses com el transport en helicòpter. La plataforma Berkami ofereix la possibilitat de fer aportacions de 15 euros, 30, 50, 100, 300 i 1.000, amb diverses recompenses segons l'import compromès. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha rebut aquest dijous a la tarda els germans Álvaro, Alejandra i Luis Illan. Aquests germans estan afectats per una malaltia minoritària, la tàxia telangiectasi, que provoca manca de control motriu generalitzat i progressiu. Els germans Illan participaran amb l'ajuda d'atletes voluntaris a la Marató de Barcelona el proper diumenge, amb el propòsit de donar visibilitat a aquesta malaltia i recaptar fons per continuar la seva investigació mèdica. L'alcalde ha obsequiat els germans amb banderes de la ciutat i amb una pancarta de suport de l'Ajuntament de Terrassa. Comencem els esports amb el Terrassa Futbol Club. Al Club Agaren només li val la victòria en l'estrena de Toni Rodríguez a l'Olímpic. S'enfronta aquest diumenge a la Unió Esportiva Figueres, que ve de golejar el Granollers. El nou tècnic diu que viurà el moment amb una il·lusió molt gran i assegura que els jugadors tenen una predisposició enorme per mantenir la categoria. Situació límit la que viu el Terrassa Futbol Club immers en una profunda crisi esportiva després de sumar cinc derrotes consecutives. Es troba només a dos punts dels llocs de descens directe i per això està obligat a guanyar aquest diumenge la Unió Esportiva Figueres. Serà l'estrena de Toni Rodríguez a la banqueta de l'Olímpic després del seu debut al camp del Vilafranca. El nou tècnic del Terrassa agafa amb il·lusió, però també amb molta responsabilitat, el repte de treure l'equip d'aquesta delicada situació. El ser de Terrassa, doncs això ha sigut un, per mi una il·lusió molt gran, el poder, el poder ara ser l'entrenador del primer equip del Terrassa. En relació als jugadors, doncs eh, m'he trobat molt còmodo, molt, molt còmode. O sigui, són jugadors que amb una predisposició enorme per, per sobretot, i per treure això endavant i amb la conseqüència de que saben la importància que té aquest club i, i aquesta ciutat que l'equip ha, de, ha de mantenir la categoria sí com sigui. La Unió Esportiva Figueres es troba en una còmoda novena posició a la taula classificatòria, a 12 punts del descens i a 11 del play-off. Els empordanesos venen d'encadenar dues victòries seguides, l'última per 4-0 contra el Granollers en una de les golejades de la jornada. Tot i el bon moment que viu el seu rival, Toni Rodríguez, veu el seu equip amb disposició de sumar els tres punts porta un estil molt, molt similar a la, amb, amb, aquesta identitat que també ens agrada, de, de saber defensar però saber tenir la pilota, amb jugadors que per banda tenen molta profunditat i molta tècnica, o sigui, jugadors que, que a dalt són perillosos, com l'Adrià Casanova, o sigui, jugadors que al mig del camp saben mantenir el temps del partit. O sigui, no serà un partit fàcil, però, però bueno, nosaltres intentarem treure les millors virtuts dels nostres jugadors per, per contrarrestar aquestes virtuts del Figueres. Per rebre el Figueres, el Terrassa ha engegat dues promocions. Amb motiu del Dia Internacional de la Dona Treballadora, del passat dimarts, el Club Agarenc ha convidat gratuïtament a totes les dones que acudeixin a l'Olímpic. A més, l'entitat regalarà una entrada a tots els socis que vinguin acompanyats de cara que l'agradaria presentar un bon aforament en aquest transcendental partit. Canvi també a la banqueta del Terrassa Futbol Club 1906. Dani Orendes és el nou entrenador del club terrassenc que milita a la primera catalana. Aquest dijous, el nou tècnic del filial del Terrassa ja ha dirigit la seva primera sessió d'entrenament a l'Olímpic. Orendez ha realitzat tasques d'entrenador i de coordinador a les categories inferiors del Terrassa Futbol Club, a la Unió Deportiva Sant Lorenzo i al Bonaire. El tècnic compaginarà durant un temps la tasca d'entrenador del Terrassa 1906 amb la d'entrenador Terrassa 1906 del Club Esportiu del Bonaire, que lidera el grup 13 de la quarta catalana. Oréndez, que substitueix a Toni Rodríguez, actual tècnic del primer equip del Terrassa Futbol Club, s'estrenarà amb el filial terrassista demà dissabte a les 7 de la tarda davant el Redis. En hoquei, okay, aquest cap de setmana es disputa la Copa del Rei de la Reina a les instal·lacions del Real Club Polo de Barcelona. Els primers partits ja s'estan disputant i ja tenim unes, un semifinalista terrassenc. En categoria masculina, la Gara s'ha imposat 3 a 2 al júnior, un partit que els ratllats han encarat molt bé, amb un parcial de 3 a 0, gràcies als gols de Guillem Fustagueres, Xavier Aguilar i Lluís Mercader. El tram final del partit, però, s'ha complicat per a la gara. El júnior ha retallat distàncies amb un gol en pròpia porteria i un altre de penal còrner d'Àlex Gil. Finalment, els encagotens eh, no han aconseguit remuntar. D'altra banda, en aquests moments s'està acabant de disputar el partit de quarts de final en categoria femenina entre la Gara i el Complutense. I de moment, en aquest darrer quart, el resultat no és gaire favorable per a la Gara, que està perdent, amb un resultat de Complutense 4 a Gara 1. La cantant i actriu catalana Núria Feliu ha presentat el seu llibre "Dies i Records d'Infantesa a Terrassa. En un acte a l'Ateneu Terrassenc, Feliu ha parlat del seu barri barceloní Sants de futbol, també i és que el seu germà va jugar al Terrassa. Il·lustre visita a la que ha rebut l'Ateneu Terrassenc aquest dijous a la tarda. La coneguda cantant i actriu catalana Núria Feliu ha presentat el seu llibre «Dies i Records d'Infantesa. Editat per Ara Edicions, narra els inicis biogràfics de la carismàtica artista catalana. En aquest recull de vivències, Núria Feliu ha volgut destacar el caràcter de poble que tenia el barri de Sants, on va residir durant la seva infantesa. Haver nascut en una plaça és com viure en un poble, dintre un poble. Eh? O sigui, per nosaltres, els de la plaça, la plaça d'Osca o plaça Vella, era, allò era un altre poble dintre Sants. I allà, doncs, esclar, convivíem, la, la gent, el dia a dia era, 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 era constant, perquè després al vespre baixaves la cadira mitjana o la gran i seies allà i t'explicaves què havies fet durant el dia. La carismàtica artista, autora de més d'una cinquantena de discos i distingida amb la creu de Sant Jordi, ha recordat amb l'ajuda del públic assistent que un dels seus germans havia format part de la primera plantilla del Terrassa durant els anys 70. Seguint amb la temàtica futbolística, Núria Feliu ha aprofitat per explicar una de les tantes anècdotes que recull el llibre. És que l'escola estava al costat del camp de l'Espanya Industrial, que és on s'entrenava el Barça. Home, esclar, Escolta, tenia el cobala, el Biosca, el seguir tota aquesta colla. A les 12 en punt, què fèiem? Dos o tres. Ens escapulíem per allà com podíem i anàvem al cap de l'espai industrial, amb la bateta de les monges, a veure com sortien i pujaven, pujaven a el, el, l'autocar, els jugadors. I els hi guapo, Núria Feliu, de 75 anys, ha assistit a l'Ateneu Terrassenc acompanyada per l'editor del llibre Albert Torres, el qual ha conduït l'entretinguda narració de la polifacètica artista catalana. L'escriptora terrasenca Sílvia Alcàntara també ha presentat la seva nova obra, Els dies sense glòria. Ha estat a la Casa del Llibre en un acte que s'ha fet aquest dijous a la tarda amb la presència de l'editor Josep Cots. De la mà d'edicions de 1984, la novel·la arriba després de l'èxit d'Olor de Colònia, de la qual s'han venut 50.000 exemplars i la posterior La Casa Cantonera, el 2011. El nou llibre d'Alcàntara és el tercer de la seva carrera. Narra la història de tota una generació representada per la Glòria, una família a la qual el progrés ha anat cremant la terra a cada passa, empenyant-la del camp a la ciutat, del poble al bloc de pisos. Alcàntara presentarà també el seu llibre en els pròxims dies a l'Ateneu Terrasenc i a l'Ateneu Candela. El Centre Cultural acull una mostra amb vuit reconeguts artistes contemporanis, impressions. Recull 42 obres d'artistes amb renom com Chillida, Miró, Tàpies, Adami o Braque, entre d'altres. Tots tenen en comú el seu pas pels tallers d'impressió dels editors Maeg, punters a mitjans del segle passat. Fins al 28 de maig, al Centre Cultural de Terrassa, hi podrem veure 42 obres de 8 reconeguts artistes contemporanis. Eduardo Chillida, Joan Miró, Antoni Tàpies, Valerio Adami, George Braque, Alexander Calder, Alberto Giacometti i Saul Steinberg. Tots ells formen part de l'exposició Impressions, perquè tots ells tenen en comú el seu pas pels tallers d'impressió dels editors Emaic, punters a mitjans del segle XX i la petxada que van deixar a la història del gravat i la litografia. Aquests artistes van utilitzar els tallers de reproducció d'imatges com un banc de proves per a les seves creacions, donant una disparitat estètica de resultats en un ambient de llibertat i inspiració. Les 42 obres han estat executades amb tècnica calcogràfica i litogràfica, entre les quals hi trobem aigua fort, aigua tinta, gofrat, litografia i serigrafia. Totes elles provenen de la Fundació Joan Miró, que les va rebre de la Galeria Maic de París. L'exposició es complementa amb un conjunt de tres escultures de Miró instal·lades a l'entrada i al vestíbul del Centre Cultural. Aquest diumenge, a partir de les 12 del migdia, arriba la 18a edició del Picnic Jazz, una festa popular amb banda sonora de jazz que se celebra a la zona sud del parc de Vallparadís, al torrent de la Font d'en Sagrera, des del 2013. Com és tradició, des de la primera edició, el 1999, la Big Band, la locomotora negra, donarà el tret de sortida d'aquest dia de jazz en família. Després arribarà Jordi Rossi, que visita per segona vegada consecutiva el festival en aquesta ocasió el Vibraphone i amb una banda d'autèntiques estrelles a l'entorn del mític bateria All Foster. El tercer concert anirà a càrrec de Pegasus, un dels grups emblema del jazz fusió català, que presenta a Terrassa el seu desert disc, Estan Bayon. A partir d'un quart de sis de la tarda sonarà la quarta i última proposta de la jornada, Bugs and Boogie Big Combo. El ritme en blues, el blues, el boogie-boogie i el swing amb majúscules seran els encarregats de posar punt i final a la festa del pícnic jazz. Love, making... Doncs no ho oblideu aquest diumenge a partir de les 12, aquesta gran cita mítica ja del Festival de Jazz de Terrassa. Tornem dilluns, que passeu un bon cap de setmana i recordeu que si voleu continuar informats ho podeu fer a través del TerrassaDigital.cat i de les xarxes socials. Que vagi molt bé, fins dilluns.